M'havia mossegat. Una mossegada enorme amb la seva boca enorme. Jo era al llit convalescent. Una mossegada al pit esquerre. Una mica més i me l'arrenca. Quin mal. Ara el tinc com adormit. Gairebé no sento res, però res de res. Els seus ullals, com agulles del doble zero, m'havien estripat el pit. Sort que tinc els pits grossos, perquè si no m'hauria arrencat el cor. El cor. Sense cor no us hauria pogut explicar ara mateix. Quina gràcia. Sí, fa molta gràcia. Tanta gràcia que ens pixarem. Calla, Berna. Que s'expliqui. Ens hem d'explicar, doncs fem-ho. Em toca a mi. Jo ja havia començat. Després tu. Si jo tingués els teus pits, Clàvia, seria una dona ben rodona. Cul i pits. Ara torna a estar de moda. Cul i pits, no siguis ignorant. Alina! Callarem? A ell li agradaven molt els meus pits. Quins pits, deia. Són per ofegar-s'hi. I jugava amb ells. I jugava, i no es cansava. Hi ha homes per tot. Fastic d'home. 5 hores de quiròfan. Me'l van cosir la mar de bé, punt per punt, delicadament. Estic contenta amb el meu pit. És tan rodó o més que abans. Quina mossegada. A mi mai m'han mossegat els pits. Que algú em mossegui els pits. Aquí els pits sempre al cul. Qui me'ls vol tocar? Ens tenen a règim de tot. Teniu ganes de mirar-me? M'havia mossegat el pit. Un atac de gelosia. La gelosia és molt dolenta. La gelosia t'acaba fent veure coses que no són. Gelosia? Gelosia. M'estimava. I jo, l'Hèrcules, el meu Hèrcules. Clar, que si no s'hagués estirat damunt meu, si no m'hagués acaronat els cabells, a l'Hèrcules li agradava posar-se damunt meu, entrar dins meu, ser dintre meu. Ell també era com una fera. Hèrcules! No som aquí per parlar de sexe, eh?